Ja dic que marzo és el mes que té poemes escrits, nota que li inspira, no? A més, molt físicament, no? És el reviscolar del cos, no? I parla molt de tota la floració. Llavors jo crec que hauríem de fer una passeja breu, així no estem en peus, així no plantats, que és el que ens han fet. No cal fer descans i en les coses. Pues a veure, el cementeri. A veure, no sé si ho dic, m'ha de notar, que si no n'ha trobat. Mireu una amapola, no és veritat que sí? A les quals li dedica també algun poema a Miguel Hernández, de veritat que sí? Vaig a llegir-vos Estor Citró. Així es diu Citró o Rabanell, Rabanell o Rabanícia. Això se menja espardalets, també es pot menjar les fulles per a fer una tortilleta. Cal que sí, delicatessen, i si vos moriu a mi no em ve busqueu. Anem a fer aquí ara. Està gravat. El fulles de baix, encara que també esta part d'aquí se li dona de menjar molt als pardalets, als passarells, als canaris, el que tingues en casa, us ho mengen la mar de bé, i vosaltres també podeu tastar-lo i veureu que pica un poquet. És de la... posarà la rúcula. La veritat que ara es va molt de moda, perquè això és família de la rúcula i per tant també el puntet eixe, com en la mostassa. Que vol dir que la rúcula pot menjar per a l'home. També, sí, que el que no, almenys una volta es pot menjar en la vida. Jo no ho provo. Que sí, que no menja jo. Com en pastissets. No, es pot menjar. Marzo. Cavaré al pie de los dos limoneros. Subiré de mi pozo de abajo el agua, el regón puro, qué adjetivo más bello y más diario, que bajará hasta sus raíces de más ahínco y menos luz. La que les suba a la copa se quedarán los limones y las hojas abultando temblorosamente, pero temblorosamente mucho la luz vendruda de esta mañana y amarilla al fin picuda. La humedad de la tierra en savia me llenará el sentido del olor terrestremente. Espera, un moment, una interrupció. Sí. Lo del olor terrestremente. És que n'hi ha un poema, que se diu Olores. Me l'he apuntat perquè té diverses referències botàniques. Una a les clavellines, a les claveles, i una altra a la flor del taronger, a l'azar, símbols de la primavera, no? Però, com per expressar més el, com dir jo, el sentiment de la terra, l'olor de la terra, és que diu, bueno, para oler unos claveles, este muchacho de hinojos tiros de grana. El olor pone sus extremos rojos. Para oler unos azahares, este muchacho con zancos, espuma en la cruz. El olor pone sus extremos blancos. Y luego dice, para oler unas raíces, volcase a la tierra, ¿no? Volcase a la tierra, tendido el muchacho este, uñas de tierra, el olor lo pone todo fresco. Es preciós, porque es como cavar-se en la tierra, ¿no? Sentila, olorada, pero es celeste, es un sentimiento de primaveral que es alza, ¿no? És magnífic i ens l'imaginem en el seu hort o en un hort d'estos, doncs això, tirant-se per terra i agarrant-se així perquè ho feia. Ja sabeu que per fer aquestes coses, inclús en Madrid, quan tenia ocasió i veia una zona d'arbres i tal, pujava a arbres, feia un poc el bèstia, no? El bruto. Perquè era la intensitat de sentir aquestes coses. I ens recorda això. Bueno, continuem en marzo, perquè ja dic, és que marzo és la primavera, no? Ha començat la primavera fa uns dies, oficialment, astronòmicament.
Estoy acotando las ramas infecundas por desnudas y de cuando en cuando se me pone agrio el filo del hacha con algún limón herido. He plantado dos frutales nacidos al azar, hijos de mi gula, de frutas de este verano que ya no es y último. He cundido de geranios y romeros las orillas de las tapias que contienen, como Dios, tantos deseos. Las pitas abren lozanamente más sus zarpas de astro. Una desazón copiosa de ortigas asalta todas las plantas, hasta las mías descalzas dolorosamente. Ahí había ortigas, ¿eh? Ahora lo ponemos. Hasta el perejil, casado de hierbabuena, que riza su floración para sueños pajizos bajo el limonero padre. Pronto el mío me mandará arrancarlas para medicina, como desde que acabé de nacer, diciéndome, no duelen las ortigas con la impiedad cómoda de quien no ha de cogerlas. El arbolito de las flores como torres relunadas, que recogí en la senda con polvo y señas de carros, se ha puesto pálido como un otoño. ¿Y su primavera? Dejé manca la morera en octubre y a mayo no se azucará de moras cristianas de Valencia. Ahora hablaré de ella. Pero mi tacto sobre su tronco siente subir líquidos los verdores negros, brazos próximos a penetrar el aire, hasta los muñones de los que me regalaron de sombra cuatro estíos pecadores. Las cinco higueras, puras a la fuerza hasta ahora, con la virtud de frío y el enero alrededor del contorno de sus vidas peladas, ya están en trance de hacerse impuras. Ya en los ápices de sus ramas de ancla, está a punto de desencadenarse una invasión ojosa de lujurias verdales y napolitanas. Tipos de figueres. Pero aún hay paz, solecico y romeros celestemente azules con abejas de colmenas serranas. Aunque ya mi alma corporal de invierno se me va poniendo espiritual de flaca y mi carne empieza a reinar en mí y en mi huerto. Antes de marzo. Muy carnal. Totalmente. Un velleu y carregat de referències botàniques. Que quan la gent de més sap de què parla, puja encara el coneixement, t'agrada més. Perquè combines coneixement amb sentiment. Que no han d'estar necessàriament separats, com en ocasions se'ns diu. Que el sentiment, en quan parles d'ell, l'analises o el recrees o te'n vas a un camp des del qual mirar un lloc diferent, com si es perguera. Com quan a voltes un ho sent i diu, bueno, és que de l'amor no es pot parlar en termes hormonals. Com que no i per què no? És que també són hormones el que faran l'amor i no per saber de hormones un endocrinòleg no deixa de poder estar enamorat. Tampoc s'oposen la poesia o la prosa ben feta al coneixement d'allò del qual està parlant-se. És més, si no saps res de les ortigues, apreciaràs igual el que diu de que són medicina, de que son pare s'obligava i de que fàcil és parlar d'ells tal si no les agarres. Veritat que sí, el coneixement en este cas botànic i endobotànic, no millora el text. Es poden establir els punts de confluència. Podria llegir això, jo crec que deuria, creiem que deuria, un professor de ciències a l'hora de parlar de plantes, o únicament haurà de parlar de l'androceo i el gineceo, dels tipus d'arrels i tot això. No hi ha aquí matèria de Bretanya, com el que dius.